Com sempre, l'esport de proximitat es juga aquí a la televisió de proximitat. Diumenge, a 1:15 de la tarda, arrenca el Salou Roser, des d'uns minuts abans, en directe, aquí a TAC 12, el Salou que busca la 9ª consecutiva. És el segon classificat de la Lliga EVA i amb places d'accés a l'eliminatòria prèvia a la fase d'ascens a Lliga Lep Plata. Com a mínim, repetir l'èxit assolit la temporada anterior. I per què no una miqueta més? Una prèvia basquetbolística on la novetat és que el CBT no jugarà aquest cap de setmana. S'atura el Barberà CBT, que ja té nova data. Ara ho explicarem en una prèvia, òbviament, que va molt més enllà del bàsquet i on repassarem la resta de principals equips de casa nostra al Camp de Tarragona. Anem a fer una ullada a aquesta agenda de la Lliga EVA i de la Copa Catalunya. Comencem per l'EVA amb el Valls i l'Olivar, demà mateix a les 6 de la tarda, aquest dissabte, amb connexions puntuals aquí a TAC 12 dins el programa En Joc. L'endemà, com dèiem, 1:15 de la tarda, Salou Roser íntegra en directe, narració 100% local amb el company Carles Cortés. I el Barberà CBT, que es disputarà, atenció, el dimecres 2 de març. El 2 de març, a les 9 de la nit, casos Covid a la plantilla del Barberà. També tenia un positiu al CBT, tan sols un, però per petició expressa de l'equip local, s'ajorna el Barberà CBT, no jugarà al líder Copa Catalunya, Cornellà amb Valls, diumenge 12:45 del migdia, i el TGN Bàsquet Draft, que també va canviar de data, no pas per Covid, després ho expliquem, però sí per petició del conjunt de Santa Coloma de Gramenet. Una ullada a aquestes classificacions on continuen en la zona pintada de color verd CBT i Salou, amb 13 victòries i 11 respectivament. El Salou, que té un partit menys que el CBT, també l'Olivar, per darrere el Castelldefels, amb un parell de partits encara per recuperar. Fixeu-vos, està tot molt i molt igualat, i el Valls, que ja s'ha despenjat de manera potser irremeiable, sobretot per les baixes que acumula i que fa molt difícil que el conjunt d'Oriol Pozo pugui guanyar-ho tot d'aquí al final i esperar favors dels de dalt. Copa Catalunya, ja sense res en joc matemàticament parlant, no podem assolir les places de color blau. TGN Bàsquet 7-7 és el seu balanç, i el Valls cué amb dues victòries. Ho dèiem, diumenge, 1:15 de la tarda, des del pavelló Salou Centre, els de Jesús Muñiz, que busquen la 9ª seguida. Òbviament, doncs, no perden des de l'any passat, mes de novembre. Aquell Salou que es va quedar sense marge per l'error, justament després d'acumular diverses derrotes inesperades al primer tram de la competició. Una d'elles va ser aquesta, en l'anada contra el Roser, 77-73. Aquesta pista tan i tan difícil, on pràcticament no guanya ningú i on també van sopegar el conjunt de la capital de la Costa Daurada. Cert és que aquell Salou és el mateix d'ara i no té res a veure el d'ara. Hem tocat la tecla, no sabem exactament quina tecla, però tot funciona a les mil meravelles. Hem superat tots els oponents de la part alta, l'Olivar, el CBT, el Castelldefels, el Club Bàsquet Valls, suficient, més que suficient, per situar aquest Salou en la segona posició. És a dir, que aquesta setmana, en el primer dels dos partits consecutius a casa, després vindrà aquell partit ajornat al seu dia i que l'aprofitarem per dur a terme en el cap de setmana de Carnaval. La setmana vinent el Salou no pot fallar davant la seva afició. Del Roser ens parla l'entrenador Jesús Muñiz, que en principi segueix amb la baixa per lesió del base Adrià Baget. El partido de ida lo tenemos un poco ahí clavado, ¿no? Y el equipo pues querrá también resarcirse, pero sobre todo hay que jugarlo con cabeza, ¿no? No pensar que porque vamos en esta dinámica o porque ellos van con tres derrotas seguidas va a ser un partido sencillo, para nada, porque es un equipo que juega muy bien a baloncesto, que juega con pequeños muy abiertos, que penetran mucho, que defienden muy bien, que han hecho un baloncesto, que están haciendo un baloncesto muy bueno, lo que pasa es que en los tres últimos partidos los han perdido. Estava pensant quin és el partit ajornat que té el Salou i que recuperarà la setmana vinent. És contra el Barberà, justament, que va acceptar l'ajornament al seu dia. Llavors, el cap de setmana vinent, el Barberà no pot competir més, no pot recuperar també aquest nou ajornament davant el Club Bàsquet Tarragona, que s'endarrereix fins al 2 de març. Jugador del Salou, Òscar Engomo, què tal, com estàs? Benvingut a la tele. Hola, bon dia, què tal? Escolta, què us ha passat? 9 victòries, o sumarem la 9ª aquest diumenge, si tot va bé. Déu-n'hi-do la ratxa, aquestes 8 victòries consecutives del Salou a l'EVA. Esperem que sí, estem en un moment de dolç, però ve a partir de moltíssima feina i moltíssim treball que estem donant a terme cada dia a la pista d'entrenament. Sembla mentida, no? Perquè, Òscar, òbviament que sou els mateixos i estàveu treballant molt bé, això sempre ho deia el cos tècnic quan no arribaven els resultats. De cop i volta, alguna cosa fa clic i comencen a arribar els resultats satisfactoris.
Ja et dic, l'exigència per part del cos tècnic ha continuat sent la mateixa, però potser sí que l'exigència per part dels jugadors ha canviat una miqueta envers nostre, als entrenaments, i la veritat és que estem entrenant molt, molt bé i competint als entrenaments d'una manera espectacular. I està caríssima aquesta Lliga EVA, el CBT marcant el ritme en la primera posició, per darrere apretant moltíssim l'Olivar, també el Castelldefels amb aquest delay de partits pendents acumulats. Realment no podreu fallar massa, eh? Estem allà dalt, però en qualsevol moment, si no fem els deures, desapareixerem de la segona posició. Totalment. Ara mateix estem en un moment complicat, en el sentit que cap equip pot tindre cap tipus de distracció, però també és l'únic del bàsquet, i ostres, que maco tindre una segona volta tan apretada, no? I que hi hagi aquests nervis sants de saber que no pots fallar. I encara menys davant l'afició, contra aquest Roser sobre el paper, un mira la classificació, el Roser està en terra de ningú, diríem, és un partit relativament fàcil. Seria segurament la pitjor lectura prèvia que podríem fer en Gomo. Totalment, a part, és un equip que ja ho sabem bé, que competeix fins al final, no es rendeix en cap moment, han jugat molt hàbils i que ataquen des de fora i te fan patir els 40 minuts del partit. No es pot escapar cap partit de casa, de la capital de la Costa Daurada. En venen dos de consecutius. Si som forts a casa, allò típic i real que s'acostuma a dir, tenim molta feina feta, tindrem peu i mig al play-off. Sí, i a part d'això, no? En aquest moment és complicat. No pots estar a escapar cap victòria, realment. Sí que portes 8 victòries, busques la novena, no? I realment, ojalà poguessin guanyar tots els partits, saps que algun potser pots punxar, però has d'anar amb la mentalitat de partit a partit i intentar guanyar-los tots. Així ha de ser, òbviament, intentar guanyar-los tots per continuar aquesta ratxa. El millor saló de la història, no? Almenys el millor saló que tu has conegut, Òscar. Aquesta plantilla és increïble. 100%. Com a mínim per ratxa de partits segur que sí. I per persones també. Potser el millor Òscar Engomo dels darrers temps. Déu-n'hi-do les teves xifres, 12 punts i 7 rebots. No està gens malament. No, no em puc queixar. També, com l'equip, no? També estic en un moment bastant dolç i espero allargar-ho el màxim possible. Ara que tens menys temps que mai, que vas obrir aquest negoci que tens darrere, el bambú a la plaça de la Font, no sé com t'ho fas per poder entrenar, per dur a terme aquest negoci, aquesta opció també empresarial d'obrir un propi negoci i seguir rendint els caps de setmana. Doncs mira, com t'ho comentava, al final hi ha moments per tot, no? He tingut moments potser més còmodes a la meva vida, però ara és un moment per apretar amb tot el que es pugui, i tant amb bambú com amb el bàsquet, com amb tot en general. I així ens agrada, que segueixis apretant diumenge en directe a la tele. Que hi sigui la tele, veure el partit en directe és un grau de motivació més pels jugadors, o us heu ja mal acostumat a la tele? Sempre agrada, sempre agrada. Nosaltres som els primers que sempre enviem el link a tots els nostres familiars i coneguts, i sempre agrada saber que tindràs la gent tant dins com fora de la pista apoyant-te. I nosaltres també, que us seguiu, que per això ho fem, també per vosaltres els jugadors. Òscar Engomo, molta sort de cara al Salou Roser d'aquest diumenge a partir d'un quart de set de la tarda. Moltes gràcies i un plaer, com sempre, company. Gràcies a l'Òscar en directe. Aquí a TAC 12 el veurem fer moltes cistelles de tots els colors i potser fins i tot millorant aquests registres que estàvem repassant ara, que és la mitjana estadística de l'Òscar Engomo en el que portem de temporada. Va, continuem amb el repàs de la Lliga EVA i el que dèiem, la notícia, la portada basquetbolística d'aquest matí de divendres és que el CBT no jugarà. Per què? Perquè hi ha casos de Covid al Barberà. El seu següent oponent s'havia de jugar diumenge també a la tarda, doncs ens quedem sense Barberà-CBT. Cert és que el CBT també tenia un positiu, però això no era suficient per demanar l'ajornament del partit, que finalment es recuperarà el 2 de març a les 9 del vespre. És el primer partit ajornat que té ara pendent el CBT. Clar, això també talla una mica el ritme dels de Berni Álvarez. En parlarem dilluns al Dorsal 12, perquè la setmana vinent el CBT tampoc podrà jugar. El Barberà ja té aquest duel a Salou i estarem un parell de cap de setmanes, més de 10 dies, sense competició. Esperem que això no passi factura al conjunt dirigit per Berni Álvarez. Del CBT al Valls. Va, marxem cap al Joan Avellar o cap al Serrallo, amb imatges encara d'aquest derbi perdut pel Valls davant el mateix Club Bàsquet Tarragona. Déu-n'hi-do el coco que visita la capital de l'Alt Camp, l'Olivar, un equip que el seu dia ja va guanyar davant el mateix Club Bàsquet Tarragona i el Serrallo, i que és un autèntic equipàs. David Lores, pendents d'ell. Aquest esquins petit a la ciutat de Tarragona contra CBT l'ha impedit entrenar i, si arriba a jugar, serà entre cotons, sense treball previ.
Guillem Fàbregas, Oriol Besora tampoc han pogut entrenar amb normalitat per les molèsties físiques a l'esquena, que ja els va limitar moltíssim. Fins i tot Besora va ser baixa al Serrallo. Recordeu, Boris Boikov, Marcus Vinicius ja no hi són. És a dir, que no és la millor manera, Oriol Pozo, de rebre l'Olivar. Un equip amb molta alçada, amb molta versatilitat, sobretot aquesta alçada davant un ball, sense joc interior, literalment, fa que possiblement els aragonesos siguin el pitjor oponent possible pel Valls, que fixeu-vos amb aquesta espectacular recuperació de pilota de Marcus Vinicius, va aconseguir guanyar en el partit d'anada. Llàstima que tot ha canviat moltíssim des de llavors. Hem de canviar totalment la manera de jugar, la manera de buscar en quins punts podem fer mal al contrari, i lògicament, sense una referència interior, hem de buscar altres situacions. El rival menys adequat per la situació que tenim, perquè tenen un joc interior molt gran, amb un jugador com la d'Aimara, que segurament el veurem jugar a ACB en pocs anys. I bé, és un equip molt físic, amb una rotació àmplia, que juga a un ritme alt, sabent que doncs haurem de fer coses molt bé, haurem de fer algunes coses millor que les estàvem fent habitualment. I no perdre la cara a la fase regular, tot i que el Valls virtualment s'hagi quedat ja fora d'aquesta pugna pel possible ascens. Elles ja són immunes. Seguim el Joan Avellar, un equip que caurà a la fase per la permanència de Copa Catalunya i que, atenció, a la dada. A excepció d'una jugadora del Club Bàsquet Valls de Copa Catalunya, totes han patit ja la Covid. S'ho prenen amb filosofia, amb bon humor, perquè han acumulat tantes i tantes aturades que el fet de poder jugar un cap de setmana, com aquest, diumenge contra el Cornellà, ja és una molt bona notícia per les de Benet Ibáñez. És més fàcil completar el llistat d'efectius que han esquivat la Covid que no pas detallar els que no, i és que la immunitat del Club Bàsquet Valls és gairebé absoluta. El seu entrenador ho explica amb un somriure a la cara perquè la salut acompanya la plantilla i perquè, sobre el paper, això hauria de permetre gaudir d'una segona fase de Copa Catalunya bastant més regular que la primera. Queden encara 5 partits de la lligueta inicial, on les vallenques han guanyat 2 dels 11 compromisos disputats. El desig ara és que les esportistes es retrobin amb elles mateixes a la pista. Vam tenir mala sort la setmana passada, que era un parell menys que ens quedaven per contagiar, i es van contagiar. Ara només n'hi queda una que esperem que no es contagi, però bueno, que ja et dic que ens ha sortit així. Tenim una temporada bastant dura, doncs, per tot el que ens ha passat, però bueno, l'equip ha entrenat molt bé. Estic molt content d'elles perquè estan treballant moltíssim i amb moltes ganes. I esperant que puguem entrar a la segona fase amb una mica bona, positiva, i intentar competir per poder salvar la categoria. L'equip va recuperar entre setmana el duel ajornat contra l'Igualada i encara n'arrossega 3 més, contra el Plom Salle, el Roser i el Sagrat Cor. Abans, però, passarà per la pista del Cornellà, un dels veïns de la zona baixa de la classificació i que tampoc ha rendit de manera idònia els últims mesos. Remuntar alguna posició no té rellevància estadística, però aquí entra en joc l'orgull de cadascuna de les jugadores, a fi d'arribar bé a la fase per la permanència. I que fiqui molt més tindre, i que elles aconsegueixin tindre sensacions que van tindre contra el TGN, i que tinguin aquestes sensacions constants amb diferents partits un rere l'altre, o que van tindre Santa Coloma, vull dir que parlem de 18, anant amb 2 baixes a jugar, i les jugadores van sortir contentes que van competir durant 35 minuts, no? Llavors això, m'estimo més això que no pas que treure una victòria que, bueno, no anar a sumar o no sumar, però, entens? Vull dir, no és el més important en aquest moment. El Cornellà Club Bàsquet Valls començarà diumenge a 1:45 del migdia. Tampoc jugarà el TGN a bàsquet, com és el cas del Club Bàsquet Tarragona, no pas per casos Covid al conjunt Lila o al seu pròxim rival, sinó perquè el Drac Gramenet ho ha demanat, ja que alguns dels seus efectius de les seves jugadores marxaven a la Copa de Bàsquet. És a dir, que el TGN a bàsquet Drac Gramenet es disputarà dijous vinent a la nit. 4 derrotes seguides del TGN a bàsquet, que també haurà de disputar aquesta fase per la permanència a la primera divisió del bàsquet femení del país. Va, marxem cap al futbol. Un futbol que ens depara aquest duel diumenge a 4:45 al Vilà. Unió Esportiva Valls Solsona, la classificació que ens agrada molt més que fa un parell de prèvies al Notícies 12, perquè com el Valls encadena 2 victòries, ens hem situat a 6 punts de la part de dalt, tot i que l'Atlètic Lleida té un partit menys que el Viladecans, també que el Valls. Va, la prèvia d'aquest Valls davant el Solsona, ho dèiem, una classificació que ha millorat, aquí els tenim. En aquest cas, Manel Cazorla xerrant amb els seus jugadors al llarg de la setmana. Hem recuperat diversos efectius de cara al partit següent d'aquesta primera catalana, on el Valls sembla que també ha trobat el camí idoni per deixar enrere la irregularitat
era un Valls que mostrava una molt bona imatge de joc, però que en canvi no acabava d'aconseguir els resultats satisfactoris. I ara, de cop i volta, si suma per fi la primera ratxa de 3 partits guanyant consecutius, podria arribar a tornar a mirar cap a dalt, fins i tot optar aquest possible ascens a la tercera federació. De malviure per evitar posar els peus a la zona de perill, a situar-se només 6 punts per sota del lideratge de la primera catalana. L'agònic triomf a Mollerussa evidencia que la Unió Esportiva Valls ja no és aquella proposta insegura vista fins al gener, que dominava el temps dels partits, però no les àrees ni l'ofensiva ni la defensiva. Que la victòria a domicili es produís amb diverses baixes per la Covid i després d'un penal aturat al minut 94, catapulta els ànims del vestidor, que per fi sembla confiar en les seves prestacions. Si ens haguéssim parat a lamentar-nos com anàvem a disputar aquell partit, haguéssim perdut, segur, segur. Però ens vam ajuntar, vam treure el millor de tots. Aquest és l'equip que vull. Aquest és l'equip que vull, l'equip que es deixa la vida pel company, que quan un company està al terra s'apropa i l'aixeca, i això ho hem entès a la perfecció. Portem 2 o 3 setmanes treballant molt bé aquest input que li hem donat, aquell canvi de timó. És tan inestable el grup 3 de la primera divisió del futbol de Catalunya que cap participant s'escapa de la irregularitat generalitzada. I això possibilita que els vallencs no s'autodescartin encara per a res. En cas contrari, les places preferents continuaran visualitzant-se ben lluny. El Solsona, desè classificat, serà el pròxim visitant del municipal del Vilar. Molt inquiet, que competeix molt bé, que la pilota parada la té apamada, tant ofensiva i defensivament, i que ens exigirà el 200%. I els he dit, si som una pastilla sobrescent que puja i baixa, això no ens interessa. Hem de tindre aquesta línia i aquesta línia m'heu demostrat que la tenim. Miranda, Cesc, Nin i Xavi Fabra ja disposen de l'alta mèdica, mentre que Riqui tornarà a l'equip després de complir un partit de sanció. La Unió Esportiva Valls-Solsona es disputarà diumenge a 4:45 de la tarda. El Muro no és de casa nostra, és de les Illes Balears, que m'he colat aquí amb el color. El Cèbol i el Voli Sant Pere i Sant Pau, sí, dissabte i diumenge, Muro i Saire són els nostres rivals. Tot i que el Voli Sant Pere i Sant Pau, ara ho expliquem, juga a domicili i a la vegada a Tarragona, és una cosa una mica estranya, inèdita. Barça 3, Voli Sant Pere i Sant Pau 0, es va disputar aquest dijous, això ens deixa ja pràcticament sense opcions d'ascens a Superliga. El futsal, tercera divisió, Salou Andorra, dissabte a la tarda. També dissabte al vespre, en Vilaseca, Reus Deportiu B. Classificacions. El Salou, darrere del Penyesplugues, el seu butxí la setmana anterior, entre ells jugaran l'ascens. Voli Sant Pere i Sant Pau ja allunyadíssim de la segona posició, Cèbol salvadíssim, el Vilaseca en places de repesca per intentar fins i tot ascendir a Hockey Plata. Va, marxem cap a la pista del Barça, això és voleibol, Superliga 2, 3-0, vam tenir opcions en el primer i segon set, però hi va haver certs moments puntuals, més enllà de l'Equador, de cadascun dels dos primers sets en què el Barça va ser superior. A partir del 2-0 no va ser possible la gesta de l'anada on el Sant Pere i Sant Pau va remuntar un 0-2 en contra quan competia com a local a Salou per les obres del pavelló cooperativista. És a dir, que aquesta derrota ja ens deixa excessivament lluny de la part de dalt. Queden punts, sí, queden 21 punts en joc, 18 pel Barça, però és que són 10 de diferència respecte als Blaugrana, que serien el segon i últim equip que entraria a la fase d'ascens a Superliga. Així ja és més que difícil, gairebé impossible. Elio Carro de Guas, 19 punts, va ser el màxim anotador del Voli Sant Pere i Sant Pau, que, com dèiem, diumenge torna a jugar, a casa i a fora. Per què? Perquè és el Saire. I el Saire és aquell partit a Canàries que es va ajornar el seu dia per casos Covid. No hi ha manera de trobar una data entre setmana perquè el conjunt tarragoní viatgi a les Illes Canàries. I el Saire, que resulta que dissabte passa per Castelló, ha dit, escolteu, solució, i tots contents, que diumenge pugem a Tarragona i juguem com a locals a Sant Pere i Sant Pau. Què us sembla, doncs? Perfecte. Favor i agraïdíssim al Voli Sant Pere i Sant Pau. I Blado, que ens parla d'aquest rival, un Saire que és cuer encara, sense cap triomf en el que portem de campanya. Contra todos los equipos que están abajo no hay que confiarse porque la clasificación es como es, pero hay que demostrarlo en la pista y hay que estar bien contra todos. Te confías un poco y pasa lo que pasa. Un equipo que ya está abajo, que no tiene ninguna presión, es mucho más peligroso que un equipo que aspira para algo y con presión añadida, así que ellos no pueden perder nada. Sí que pot perdre molt el Cèbol Torredembarra des d'ara i fins a finals de campanya. Ho expliquem, ho intentem argumentar. Ja s'han salvat fa moltíssimes setmanes, han fet la feina. No poden mirar tampoc cap a dalt perquè queda allunyadíssim el fet d'intentar optar a la primera o segona posició. Impossible pels d'Iñaki Bescós, però rellevant serà
treure profit de les pròximes jornades per tancar amb molt bon sabor de boca el segon curs dels Torrencs a la Superliga 2. També explica Iñaki Viescós que serà un bon moment per oferir minuts als jugadors menys habituals. Toca la pista del Muro. Queden 6 jornades perquè s'acabi la fase regular de la Superliga 2, tantes com perquè comenci l'estiu del Cèbol Torredembarra. Passi el que passi, a partir d'ara, el segon any del club a la segona categoria del voleibol ja ha sigut profitós. Aquest cop tampoc ha calgut suar en excés per salvar-se. En qualsevol cas, si es pot enllestir com a cinquens, millor que com a sisens. Ja fa setmanes que els del Baix Gaià juguen sense neguit classificatori i això no ha provocat que s'esvaeixi el rendiment. L'entrenador més creu que completar els deures d'hora permetrà nodrir de més minuts efectius amb menor experiència, una inversió de cara al futur, recordant que el primordial continuarà sent, però, sumar de 3 en 3. Jo em vaig plantejar a l'inici d'any una mica estar la meitat cap amunt de la taula, no? Volem quedar 5ens millor que 6ens, no? Crec que seria més just, que és una cosa que tenim a l'abast i que ens ha d'enorgullir, és a dir, és això que deies, no? El segon any de la Superliga, no? La tranquil·litat que tenim a dia d'avui, no? Més enllà de la classificació, també a veure'ns jugar, no? A mi em dona molta tranquil·litat i em dona molta seguretat. Iñaki Viescós, jugador i entrenador, s'autodescarta per a la resta de la campanya, ja que considera que el grup té prou nivell per avançar sense ell a pista. No arribarà, això sí, en la millor de les situacions del desplaçament d'aquest cap de setmana a la pista del Muro, a les Illes Balears, i on seran baixa Rubén Antequera, David Sallaí i Òscar Aliseda. Els locals són els flamants penúltims arran de la victòria del Sabadell la jornada anterior. Per nosaltres comença aquesta segona fase contra els equips més assequibles, però a nivell de joc, de dinàmica, d'evolució de l'equip, volem això, afinar una mica més i ser una mica més competitius o més efectius. L'anada va acabar amb triomf torrenc per 3-1. El Muro Cèbol Torredembarra començarà dissabte a les 4 de la tarda. Una miqueta més tard, també dissabte a 6:45, tenim el Salou Andorra, que és el partit que succeeix al calendari competitiu de la tercera divisió. Aquesta derrota a la pista del Penya Esplugues. Vam caure 3-1, va ser la primera punxada dels salouencs en 11 jornades. Ens quedem a 3 punts del mateix Penya Esplugues, el líder, i a partir d'ara és molt senzill, Manel Hidalgo. Doncs que no fallem, no fallarem cap dia fins que s'acabi la fase regular i esperarem que el Penya Esplugues sí que ho faci algun dia. L'Andorra és equip de la part mitjana de la classificació, és a dir, que sobre el paper, entrenador, hem de guanyar sí o sí aquest cap de setmana, que és senzill, sembla tot. Sabem on ens pot fer mal, sabem on ens li podem fer mal nosaltres. Després surt el que surt, ja ho hem vist dissabte passat, no? A vegades no tot surt bé, però... És que tots els partits són molt difícils, és igual. Contra el primer o contra... No, és l'últim, l'Andorra, només faltaria, però és igual. El dia que anem a jugar contra algú que sigui últim, si es dona el cas, ho afrontarem amb la mateixa serietat, perquè tots els partits són molt difícils, no et pot despistar gens ni mica. Hoquei sobre patins, aquest dissabte... A les 8 del vespre, 5 minuts abans de les 8 del vespre, Vilaseca, Reus Deportiu B, primera jornada de la segona fase a casa. Ocupem una plaça d'accés a la repesca per pujar a l'Hockey Plata. Si fem la feina com a locals, davant l'afició tenim moltes opcions d'encara reenganxar-nos a la lluita per fins i tot intentar ascendir i de pas, òbviament, no baixar a primera catalana, que no és poc. L'últim cop que els de Juanjo Matilla van jugar davant la seva afició va ser el 17 de desembre, tot i que posteriorment, el 22 de gener, van rebre el Congrés i a Reus com a locals per manca de disponibilitat de pista al municipi del Tarragonès. Així són gairebé 2 mesos sense lliga a Vilaseca. Les estadístiques, sorprenentment, demostren que la plantilla rendeix millor com a visitant. A casa, tan sols 2 victòries, un empat i 4 derrotes. Tenim ganes, no?, perquè al final nosaltres on ens sentim forts és a Vilaseca, perquè la pista és molt gran, molt diferent a totes les altres, i és un pavelló diferent, no? I jo crec que pel visitant sempre és més complicat anar a una pista que no s'assembla res, que les dimensions són molt grosses i, en canvi, nosaltres ens sentim molt més còmodes. S'acosta així la segona jornada de la fase per la permanència a la Nacional Catalana i amb uns vilassecans amb places de repesca, des d'on encara podrien afegir-se a la llista de participants amb opcions de pujar a Hockey Plata. El Reus Deportiu B no és pas un desconegut, perquè ja va creuar-se amb ell en partit amistós a principis de temporada. A banda, la majoria d'efectius de Vilaseca són originaris de Reus i coneixen la metodologia de treball roig i negre. El Reus, sigui gent més jove o gent una miqueta més formada a nivell d'últim any de júnior i així, són nens que al final tots ho fan molt bé, no? I per tant,
qualsevol, sigui qui sigui el que vingui, són jugadors amb qualitat, sí que doncs, són més joves, no? I al final doncs, s'estan formant, però tots els nens ho fan molt bé. Al final tots ens coneixem, no? I veure una mica el primer equip del Reus també doncs, ens fa que coneixem els que van a reforçar el primer equip, els que potser estan pujant amb més nivell. El Vilaseca Reus Deportiu B es disputarà dissabte 5 minuts abans de les 8 del vespre. El que dèiem a l'inici, diumenge a 6 de la tarda, o un quart de 7 de la tarda, millor dit, Salou Roser, aquí en directe a la Lliga EVA, la televisió pública al Camp de Tarragona. Els esports tornen dilluns amb el dorsal 12. No marxeu, que continua el Notícies 12 amb la companya Laura Casas, que avui entrevista el secretari d'UGT a Tarragona, Joan Llor, per parlar de la reforma laboral i de moltes altres cosetes relacionades amb l'àmbit laboral al Camp de Tarragona. Fins ara.